Els repartidors de diferents plataformes digitals s'han manifestat avui a diverses ciutats de tot l'Estat per protestar contra com el Ministeri de Treball asseguren intenta regularitzar la situació d'aquestes empreses. A Palma hi han participat prop d'un centenar dels coneguts com a riders. Han partit de la plaça Espanya i han anat fins a la delegació del govern. Asseguren que el Ministeri no els té present i que els volen fer treballadors assalariats mentre que ells volen mantenir i millorar el model col·laboratiu i els contractes d'autònoms. Han escuchado a todas las partes según ellos, pero como Riders solamente han escuchado a Riders por Derechos, que son una asociación pequeña que desde siempre ha estado guerreando para que les contraten, desde hace 3 años o así que existen. Y nosotros en Mallorca por lo menos no hay ningún Riders por Derecho, nadie quiere ser contratado, todos queremos seguir siendo autónomos.